Passa un minut d'un quart de 12 del migdia, seguim a la sintonia de Tarragona Ràdio. Aquest és l'espai Curar-se en Salut que fem, com sempre, en col·laboració amb la xarxa social i sanitària de Santa Tecla. Avui volem parlar-vos d'una entitat com és la Fundació Estela, que depèn o que treballa, millor dit, amb persones amb algun tipus de discapacitat o de capacitats diferents, com a nosaltres ens agrada anomenar-ho, i avui ens parlant d'un projecte que té alguna cosa a veure o està relacionat amb un bar. Ara els hi preguntem amb ells, perquè vull que siguin els propis usuaris, els propis protagonistes, qui ens ho expliquen. Saludem d'una banda a Laura Barceló. Laura, bon dia. Hola, bon dia. Monitora del Servei de Taller Ocupacional d'Estela. Ens acompanya també el Jordi Vives. Jordi, bon dia. Bon dia. La Mar Solano. Mar, bon dia. Bon dia. I el Juanjo Vicente. Juanjo, bon dia. Hola, bon dia. Que a més el Juanjo, el Jordi, no sé si la Mar també, ja esteu força acostumats a parlar per la ràdio, perquè ara el Juanjo m'explicava que havíeu estat a la ràdio del Vendrell, Juanjo, ¿no? Sí, estava en Ràdio Vendrell i estava en una punta. Molt bé, feies allà un programa, col·laboraves, participaves en algun tipus de programa, ¿no? Sí, estaba hablando de cosas muy importantes y ponía música propia mías. Molt bé, fantàstic. Doncs així ja gairebé tenim uns professionals, Laura, de la ràdio aquí, que ja estan preparats també per explicar tot el que calgui. Laura, quan parlem del servei del taller ocupacional, a què ens estem referint exactament? Quina és la tasca, la funció que feu? Res, imagino que és donar-los als usuaris també, no? Doncs l'oportunitat d'ocupar-se, no? De tenir una feina, de tenir una ocupació, exacte. I adaptar una mica l'ocupació que tenen a les seves capacitats. Molt bé. Això tu fa molt temps que estàs amb ells, amb la Fundació, 12 anys fa. Déu-n'hi-do. Sí, llavors ja saps de què va, llavors ja gairebé... un quant temps. No? Molt bé, molt bé. Hem de parlar avui del servei de bar, Laura. Això és nou, és un servei que heu posat en marxa ara, ja fa temps que el teniu, forma part d'aquest taller, com funciona? Aquest projecte o aquesta idea va sortir en reunions que vam fer, se va deixar anar, però es veia com a molt lluny, perquè nosaltres abans estàvem en unes instal·lacions que no tenien cap tipus de possibilitat per poder fer això, però de fet, heu canviat fa poc, vistes, no?, d'instal·lacions, perquè vau fer, no sé si va ser ara, recordo l'estiu passat, que vam fer el canvi. A l'octubre de l'any passat. Llavors nosaltres devíem parlar-ne potser a l'estiu. I aquestes noves instal·lacions us permeten... Ens permeten moltes més coses. I com aquesta... La idea que es va portar aquella vegada que podia ser molt xulo per ells i que podia ocupar i que podria donar moltes possibilitats a aquests nois, doncs es va veure molt més viable amb aquestes instal·lacions. I ara ja ho tenim fet una realitat? Laura, això ja funciona o no? Ja està quasi fet una realitat. Quasi fet. Quasi. A veure, què falta i en quin punt es troba i què ha passat? És a dir, què ha passat fins ara? Vam començar, primer vam fer el servei forma de part de 4, o sigui, hi ha 4 grups. Llavors, amb aquests 4 grups es va mirar el perfil de nois que podien anar bé per aquest tipus de projecte. A banda d'això, també se'ls va preguntar si a ells els agradaria, i finalment, amb la barreja del que a ells els agradava i les capacitats que podien tindre, les possibilitats que podien tindre, vam formar l'equip que tenim ara. És a dir, que també imagino que és un servei molt col·laboratiu, és a dir, on els propis usuaris, els propis membres o les pròpies persones que s'encarregaran d'això han dit la seva també, no? És a dir, que no és una cosa que dic, vinga, fem això, sinó que ells també han aportat la seva, no? Aquí sempre diu la seva. És el més important, perquè si tu fas una cosa que realment t'agrada, la faràs bé. I a part, és aquest servei també inclusiu, no?, de convivència. Inclusiu. Ja no parlem d'integració, no? Ara ho diuen molt això, sinó que es parla també ja de convivència, no? Per tant, ha de ser una cosa que es faci entre tots. Sí. Deies que estem al CASI. Llavors, què falta per posar en marxa això? A veure, primer ha sigut com una posta en marxa, hem anat incrementant, hem fet molts de canvis perquè han sorgit problemes, hem vist coses que podien ser, coses que no podien ser, i tot això s'ha anat allargant una miqueta. I ara estem en la fase, ara estem fent els tastets, que han anat molt bé, han agradat molt, i ara estem en la fase de, ja de començar, que la idea és començar després de... Crec que en unes 3 setmanes començarem.
Unes 3 setmanes. Unes 3 setmanes, sí. Gairebé amb els Jocs del Mediterrani Sí, a la sí, vora, no? És a dir, comencem que també, igual. mira, pot ser un bon punt també d'inici. Nois, i vosaltres què n'opineu d'aquest servei? Què és el que fareu? Què és el que heu fet fins ara? Com heu participat vosaltres amb aquest servei de bar que oferirà la Fundació Estela? Jordi, tu com has participat o què és exactament el que feu? Jo faig, primer, per la taula. Mhm. Pelats, fotilles, tot. A l'aigua, tot net, net i polit. I què més? I vaig la mullat, si està tot fet, passo anava aigua i sabó, brateries. És a dir, que el Jordi, Laura, El Jordi és cambrer. para taula, Jo faig de fa camarer. les tasques de cambrer. Sí. Sí, i vaig a pelats per rentar, tallo el pa, també, I estàs còmode, Jordi? T'agrada aquesta feina o no? molt, Sí. sí. Per què? Què t'aporta o com et sents tu fent aquesta feina, Jordi? Això m'ho tracta. Per tant, Laura, és el que dèiem, que és una feina que els omple, en principi, no? I que els molt. agrada. I que han dit la seva i que ells participen d'aquest projecte. Preparat ja, Jordi, per l'obertura o no? Sí, I ara, llavors, ja atendre a tota la gent, perquè suposo que ara haureu anat fent proves, no? I jornades així de prova, però ara després ja la gent podrà venir de fora del centre, imagino, Jordi. sí. I de fora aniran a veure com treballem això. Fa una mica de respecte o no? No, No, estàs tranquil. sí, m'agrada fer, doncs. T'agrada, Sí. clar. I el Juanjo, quina tasca farà? De què t'encarregaràs tu, Juanjo? Bueno, yo estoy en compras, perdón, y voy al mercado y compro allí hamburguesas, de todo un poco. Molt bé, és a dir que també us encarregueu d'aquest departament de compres, perquè clar, per servir els plats, no? Els productes que posin en marxa aquest bar, fa falta, evidentment, el departament de compres i que algú vagi a buscar. És el que us encarregueu vosaltres, no, Juanjo? Sí, sí, lo que nos mandan ahí, la monitora tiene una lista y le dice a cada uno esto, lo otro y vamos a comprar y todo eso. Molt bé. Us deixen triar també coses, Juanjo? Si us agraden a vosaltres, sí, no? Bueno, si tenemos dinero, sí. Sí, Si no? si Clar, no, clar, clar. no. Aquí tot depèn dels diners, al final, no? S'han de fer... Els comptes han de sortir, per tant... I, Juanjo, tu t'agrada, et sents còmode també amb la feina, amb el departament on estàs? Sí, me gusta, sí. Mari, tu en qué departamento estàs? De què t'encargues en este proyecto del bar? Jo de cuina. De cuina. Llavors aquí ets la responsable també, pues, tots sou responsables perquè cadascú té la seva part, però també ets la responsable de que tot surti bo, no? Sí, I t'agrada el tema de la cuina? sí, m'agrada molt. I què feu exactament, la gent que us encarregueu de cuina, Mar? Fem unes entrepans, Mm. un de bacon i formatge. Cadascú del que el demani, no? Teniu diverses opcions, imagino. Sí. No? Si jo vinc a prendre un entrepà, deu haver-hi una carta, imagino, no? I vosaltres Sí. us encarregueu de fer els entrepans. I és complicat o no, Mar? O és fàcil la cuina, la tasca de cuina? No està bé. Està bé, no et resulta ni fàcil ni difícil. No. Està bé. Heu rebut algun tipus de formació, fet algun curs? Mar, us han ensenyat a fer això? A mi m'ha explicat com és que la mare, Mm. llavors jo l'ajudo. Molt bé. Laura, com ha estat també aquest procés de preparació? Perquè, clar, per tot això ha d'haver-hi hagut darrere, imagino, no? Un temps de preparació, fins i tot de formació, explicar-los Sí. el que s'ha de fer, no? Doncs van rebre un curs de manipulació d'aliments, de bones praxis, a l'hora de... Per exemple, els de compres, ells saben que el dia que es va comprar les coses del projecte bar només van a comprar allò. Llavors el tema temperatures, van amb el carro de la compra tèrmic, quan arriba el producte es revisa, es mira que estigui en bones condicions, se fica data de quan s'ha rebut, i llavors, i ells també el tema manipulació.
Ells saben, per exemple, que si estan encostipats no poden estar al projecte bar. Saben que si... O sigui, tot. La importància també de La rentar-se importància. les mans, de no Tot, tocar els tot, tot, aliments, de tractar-ho... Ho tenen de molt tractar-ho assolit. bé. Això Molt. ho tenen... Sí? A més, són com a molt rígids amb aquestes coses. És que ells. s'ha de ser així, Són no? molt Perquè a més s'ha d'oferir aquest servei amb garanties, no, Jordi? Clar. És a dir, si un client ve a menjar un entrepà, a prendre alguna cosa amb vosaltres, el servei se li ha d'oferir amb garanties, i això vosaltres sou els responsables, també, no? Sí, i posem-ho abans, també. Juanjo, dèiem que el servei s'ha d'oferir bé i s'ha d'oferir amb garanties, no? Lo importante es que la gente que venga, que se divierta, que pase un buen rato y que no sé qué más decir. Y que venga a tomar algo, ¿no? Y que pruebe los bocadillos. Y los que... bocadillos, y las que hacen en tapas. cocina. Hacemos tapas también allí, Mm. ahí en el Puerto Bar. Quins productes oferiu? Perquè ara la mare ens deia bocates, entrepans. Què més? Podem venir a fer entrepans? Podem venir a prendre un refresc? Què més podem fer? Què més podem venir a prendre? Bueno, hacemos de todo un poco. Mm. Hacemos de todo. Bocadillos, lo que decía mi compañera Manemar. Sí. Y refresco. A veces le ponen refresco, a veces no. Y hacemos tartas, hacemos bizcochos, hacemos de todo un poco. Com ho estructureu això, Laura? Amb una mena de carta? Com anirà? Mira, tenim una carta. La carta està formada per entrepans i dolços. Molt bé. Llavors, la idea és que això anirà tot baix comanda. Llavors, el residu serà zero. Nosaltres entregarem aquesta carta amb preus i el número de comanda, amb el nom de la persona que fa la comanda i el servei, on se demana, i llavors es compra el producte i res, després s'ofereix. Llavors el residu que queda és zero. A qui s'adreça exactament? És a dir, qui serà una mica el client? A qui s'adreça això? Els treballadors de la xarxa, en principi els treballadors que hi ha allà, els del call center, els de compres... De moment no serà una cosa doncs, oberta que puguem anar a prendre alguna cosa, per exemple, a la ciutadania. Anem a poc a poc. La primera part del projecte serà Exacte. de cara a treballadors, eh? Sí, de moment anem així, després ja sobre la marxa. Primer a veure que vagi bé així. Home, clar, és que obrir una cafeteria, un bar, un establiment d'aquestes característiques també al públic té uns altres reptes, que és que s'han de fer les coses evidentment més ràpid, amb un volum de feina, i evidentment això és la prova. Jo el Jordi el veig molt tranquil, ell diu que la prova anirà bé, Jordi. Tu creus que sí? Sí. I després què t'agradaria que passés? Que el bar anés creixent, que s'acabés obrint a la ciutat com un bar, com el que podem anar a prendre alguna cosa a qualsevol persona? També, sí. Tu ho veus possible? Sí, sí, sí. A tu, Juanjo? S'ha de fer un favor a tots. A tu, Juanjo, t'agradaria també que aquest projecte tirés endavant i que anés creixent? Yo pienso que sí, ¿no? Yo pienso que nosotros vamos bien con el proyecto Bar y la gente que me oye... Sí, ¿qué mensaje le mandarías? ¿Qué les dirías? Bueno, a los padres que no oyen, los padres los alumnos que no oyen de Estela, pues que estén contentos, ¿no? Claro. Que estén contentos con los alumnos, ¿no? Claro. Y más que los monitores que nos ayuda de esto del proyecto Bar, pues también están contentos, ¿no? Claro, hay que apostar por el proyecto, ¿no? Por eso. Yo por mí estoy contento con lo que hacen. ¿Y tú, Marc, crees que la cosa irá adelante, que es posible que el bar vaya creciendo y que luego tendréis más trabajo también en cocina, claro? Sí, tenemos bastante. Pero lo ves posible, lo ves factible que el bar vaya tomando forma y vaya creciendo, ¿no? Sí. Perfecte. Doncs, Laura, que se us planteja un repte, eh? I tenen moltes ganes de fer coses. Sí.
Deies que en 3 setmanes ja estarà disponible, evidentment pels membres del propi centre de la xarxa, i després, doncs, a poc l'aventura anirà continuant a veure què passa. A veure, no? aquesta és la idea. Molt bé. Escolta, i a banda del bar, quins projectes teniu més en marxa al taller ocupacional? Què més feu? Bueno, doncs fem un munt de xarxes, fem la musicoteràpia, fem relaxació... A veure, que m'ho expliquin ells quina és l'activitat. A banda del bar, Jordi, quines altres activitats feu o què us agrada fer a la Fundació Estela? Hi ha el ping-pong, El ping-pong? la petanca, Petanca? i ja està. Ah, perquè ell fa... Tu ets un noi esportista, eh? Sí, Amb activitat de moure't, eh? sí. Y de hacer cosas. Juanjo, ¿tú con qué actividad te quedarías de las que hacéis en Estela? Bueno, yo estoy haciendo vigilante en Estela porque los camiones se paran allí en autobuses, para que salgan los alumnos de Estela, para los autobuses o para ir para los padres y todo eso. También hago yo cosas allí en Estela. Molt bé. Totes les activitats aquestes que comentàvem ara, no? Llevar carros de la comida al almacén. Y a banda de las terapias que también, aparte de las terapias o de los proyectos que os ayudan, como el tema del bar, como el tema de la relajación, de la musicoterapia, todo eso también, sí, ¿no? todo. Molt bé. Mari, ¿tú con qué actividad de lo que hacéis en Estela, qué es lo que te gusta? Aparte del bar, ¿eh? Aparte del proyecto del bar. Y hago zumba, Ah, mira. ¿Qué más? que te fa moure, ¿Mm? y después voy a ti, que son ordenador. De ordenador también. Ahí busques coses que l'altra gent poden fer. Molt bé. És a dir, que també feu, no, Laura, informàtica, Sí, fem de zumba... Ostres, és que Déu-n'hi-do, eh? Vull dir, feu moltes coses amb aquesta... Maquillatge... També? Maquillatge, la Mar va maquillatge. La Mar també? Hi ha una experta, Mar, o no, del Sí, maquillatge? un munt de coses. Sí? T'agrada també aquesta activitat? Sí. ¿Puedo hablar? Sí, sí. También hacemos carnoterapia. Molt bé. Perdó? Carnoterapia, que es los perros. Ah, molt bé, teràpia amb gossos, no? Sí, Sí. eso. Molt bé, és a dir, que també es fan aquest tipus de teràpies, no, Laura? Sí, Feu aquest tipus com totes les teràpies, estan... Nantos, per exemple, amb els nois tenim un espai de comunicació Sí. i llavors els hi fem com una espècie d'entrevista de totes les xarxes que s'ofereixen i quines són les que a ells els agradarien. Ells trien al final quina teràpia volen fer i què és el que volen fer, Sí. Molt bé, molt bé, molt bé. Nois, doncs jo l'únic que em queda és donar-vos l'enhorabona per la feina, per la tasca. Mar, ya me puedes ir pidiendo un bocata de bacon con queso, porque yo los quiero probar, los que haces tú, así que vendremos a probarlos, ¿eh? ¿Te parece? Perfecto. Juanjo, también, vendremos a ver cómo compráis Vale, en vale. el mercado. I Jordi, suposo que me'l serviràs tu, l'entrepà, no? Com a cambrer, Sí. quan vinguem a veure-us. Ara, seriosament, gràcies per acompanyar-nos, Jordi, Mar, Juanjo, que vagi molt bé. I tant de bo aquest bar doncs, el puguem veure també obert a la ciutadania, en breu, i puguem venir a aprendre alguna cosa. Laura, gràcies també per la tasca que feu i fins la propera. Moltes gràcies. Molt bon dia. Adéu. Bon dia. 2:15 de 12 del migdia, aquest és el matí de Tarragona Ràdio. Passem per la publicitat, ho vestim tot amb una mica de música i de seguida continuem amb més qüestions.